Y ahora sí voy a dar paso a los diferentes ponentes. Aprovecho para recordar que tienen 8 minutos. Si es posible, intentaremos dejar después un rato para intervenciones. Y bueno, pues os dejo con ellos. Huinan Cao, cuando quieras. Bon dia a tothom. Bé, jo us explicaré l'Espai Situat. Principalment és un servei d'informació, d'assessorament i d'orientació per totes aquelles demandes que ens arriben davant d'una problemàtica de salut mental. La nostra intervenció serà escoltar, situar i derivar en els recursos més adients. Aquest servei ja existia abans de l'Activat. Molts de vosaltres ja el coneixeu. El coneixeu com a SAF, Servei d'Atenció a Famílies. En el cas de la Federació funciona des del 2003. Ara li han canviat el nom com a Espai Situat, però l'essència segueix sent la mateixa. Així doncs, des de l'Espai Situat de la Federació seguim donant suport als serveis d'informació i assessorament que hi ha a la nostra xarxa associativa i també als espais situats de territori. A través de les demandes podrem detectar carències, disfuncions que poden donar-se a les xarxes i nosaltres podem fer propostes de millora. Per exemple, a través del Departament d'Incidència Política de la Federació. També interlocutarem amb serveis específics no sectoritzats, si és necessari, com podrien ser els centres penitenciaris. Per tal de ser un servei competent, vetllem per l'actualització d'una base de dades de recursos en salut mental. I com a equip treballem amb una base de dades compartida, el CRM, realitzant reunions de coordinació i també de supervisió de manera mensual amb l'ajuda de la Dalí Massacs. Aquí, a la següent diapositiva, veiem el que és el circuit d'atenció de qualsevol espai situat que us podeu trobar. Ens arriben les demandes o bé per telèfon o bé per correu electrònic i nosaltres valorem si es tracta d'una informació puntual i, per tant, una derivació, com podria ser una persona que vol vincular-se a una associació i li adrecem a la que està més propera al seu domicili. Però també pot ser que es doni a terme una entrevista, ja sigui telefònica o de manera presencial. D'aquí en traurem molta més informació del cas, farem una escolta activa, informarem i orientarem a la persona i, per tant, donarem una devolució explicant quins circuits hi ha, quins recursos, situant a la persona i derivant-los en els més adients. Aquí veiem un petit resum de quins han estat els beneficiaris de l'Espai Situat a la Federació durant el 2014. Es van atendre més de 300 casos. Val a dir que enguany ja portem més de 80 casos només a la Federació, aquest 2015. Veiem que en la majoria dels casos és un familiar, la persona que s'adreça a l'Espai Situat, però nosaltres volem destacar el tant per cent de persones amb un problema de salut mental, perquè creiem que és significatiu entenent que és la persona que pren la iniciativa a sol·licitar un recurs per ell mateix, com pot ser un servei laboral, un programa d'apoderament, de voluntariat. Veiem també que el perfil que més es va donar va ser el d'una dona d'entre 40 i 50 anys i que tenia un vincle familiar amb la persona afectada. A la següent diapositiva podem veure que són molt més nombroses les demandes que els casos que hem esmentat. Per quina raó? Perquè en un cas es poden sol·licitar més d'una demanda. Per exemple, una mare que vol vincular-se a una associació i vol informació sobre temes d'habitatge pel fill. Respecte als serveis de xarxa social i sanitària, com per exemple informació sobre serveis d'atenció a domicili, de PSI, laborals, d'habitatge,
Respecte a la xarxa associativa, una persona que vulgui vincular-se a una associació, que vulgui formar part d'un grup d'ajuda mútua. Respecte al tema de tràmits administratius, per exemple, com valorar el grau de discapacitat, on s'ha d'adreçar, sobre prestacions diferents econòmiques. Respecte a l'escolta i la informació, què és la federació, què fa. En quant a oci i temps lliure, per exemple, el respir sortides, voluntariat. Les fundacions tutelars, quines hi ha aquí a Catalunya que treballin amb persones amb un problema de salut mental. I després tot el tema jurídic, que veiem que és la més nombrosa. Precisament per aquesta gran demanda de consultes de temes jurídics, el 2010 la Federació, juntament amb Sant Pere Claver, vam iniciar un programa, el Jurim, que, com bé veieu, és un programa d'assessorament i de defensa jurídica, en principi adreçat exclusivament per a persones amb un trastorn mental, que per qualsevol situació que s'hagin vist involucrades necessiten d'aquest assessorament per part de professionals experts. També pot adreçar-se a familiars, perquè molts de vosaltres sabeu que es veuen involucrats en la presa de decisions a favor de la persona amb un trastorn mental. Un resum és que en 5 anys hem atès a 384 casos i que tenim una mitjana d'uns 77 casos anuals. Per la meva part, aquesta ha estat la meva intervenció. Moltes gràcies. Els programes psicoeducatius són principalment 2 i que a través d'aquesta fase pilot d'aquest projecte es poden anar millorant perquè estan dissenyats de manera que hi hagi una millora contínua d'ells. Un és el PROENFA, que seria dedicat als cuidadors i familiars, i l'altre el Clave de Re per persones amb trastorns mentals. Jo us explicaré primer la primera banda i després explicaré la segona. Aquest té, per una banda, donar informació sobre el que és la salut mental, sobre el que és el cervell, sobre el que són els fàrmacs, sobre el que són els aspectes legals, diferents coses, però a més donar-hi eines per lluitar davant dels problemes del dia a dia. De fet, quan vam repassar què hi havia, programes hi ha molts, i a Catalunya hi havia també, però quan mires realment els problemes estaven molt segmentats, programes per esquizofrènia, programes per trastorn bipolar, programes per tractar el suïcidi, programes per tractar el compliance o la toma de tractament, però quan comences a preguntar veus que en el fons els continguts dels programes eren molt similars i tractaven problemes similars. Llavors, clar, si ho fem i busquem el mínim comú denominador de tots els programes, pot sortir alguna cosa que es pugui aplicar en totes bandes. Nosaltres el que vam fer, i comptant amb la col·laboració de Daruma, que va ser el Vallès Oriental, els primers als que es van sumar, vam passar un qüestionari de tots els problemes que havíem trobat des de la bibliografia que feien referència o afectaven els familiars i els usuaris de trastorn mental. I era una llista bastant llarga, però quan la gent puntuava, en el fons hi havia 32 problemes principals que eren comuns a qualsevol persona, tinguessi la malaltia que tinguessi. És a dir, a vegades el diagnòstic que fem els psiquiatres té un punt de vista, però quan ho veiem en la funcionalitat, és a dir, si anem a buscar què passa cada dia, resulta que el diagnòstic no és tan important, sinó que és important és com et desenvolupes en el dia a dia. I el que vols són eines per solventar aquests problemes. 12 estaven descrits per tothom i vam agafar els 7 primers, els que estaven més prioritzats, i vam generar uns tallers. Clar, allò es va fer al Vallès, però quan intentes dir per què no ho estenem a totes bandes. Llavors tens que arribar a acords, perquè allò va sortir d'un grup de famílies, aunque era extens, i d'un grup de professionals, que alguns estan aquí, de Granollers, però quan ho pots començar a aplicar en totes bandes, tenim que dir sempre el mateix. És a dir, una qüestió que ha sortit avui és que si donem informació té que ser coherent, en el que tot el contingut dels programes es va tenir que validar, i validar fent servir la metodologia de consens. És a dir, allò que hi havia un acord molt alt per sobre del 0,9, és a dir, que de 100 persones 90 estaven d'acord, es donava per bo.
però allò que hi havia discussions es treia. Imaginem que tenim que parlar d'un fàrmac i diem, jo en aquest cas donaria trifloperacina o jo donaria aripiprazol. Molt bé, si no hi ha acord, ho pugem i posem, en aquest cas es donen antipsicòtics. I llavors l'acord és del 100%. I això significa en totes bandes, en tots els continguts, en totes les diapos. Es va fer un primer estudi pilot que van sortir algunes coses. D'aquesta banda de validació conceptual es va fer un anàlisi qualitatiu i quantitatiu. Des del punt de vista qualitatiu es van donar més de 600 millores al programa, que totes es van classificar i es van implementar. Una serà perquè el programa veureu que hi ha una part de sessions teòriques que es va incluir perquè quan entraves directament en el taller molta gent et demanava informació general. És a dir, escolti, però quin és el número d'urgències? O on està l'hospital de dia de la meva ciutat? En el que vam decidir donar aquesta informació general primer per poder liberar l'espai del taller per treballar directament eines i estratègies d'afrontament. Ara, actualment, en la fase que iniciem, que es tracta d'una fase pilot, i això vol dir perquè és molt important avaluar el resultat. Teòricament, i estem convençuts que funcionarà, però val la pena mirar-ho, com després ho explicarem, i si funciona, el lògic és que es pugui generalitzar l'ús, però també a través d'aquesta fase pilot millorar les eines que tenim, perquè encara podem millorar més, i sobretot quan ho comencem a fer servir molta gent. En el que hem dissenyat un estudi Delphi més ample. En el primer hi havia 40 professionals, infermeria, psicologia, treball social, psiquiatres, psicòlegs, de diferents, i tots han coneixements en aquesta branca. En aquesta banda intervendran usuaris, cuidadors i més professionals, en què les eines encara esperem que millorin, que siguin més eficients i més eficaces. El programa està dissenyat d'aquesta manera, sessions informatives, que són 7, totes són igual, de 90 minuts, 60 d'exposició i 30 de discussió. I són totes en grup. Són en grup per poder estalviar temps. Si pots donar informació que és comú a tothom i ho poses en grup, doncs allò guanyes temps per poder tractar el cas personalitzat de cadascú. Hi ha un 70% d'informació, més o menys, que pot ser comú a tothom, de quin fàrmac demano, què em passarà a mi, algunes coses, però després tothom volem una resposta personal del cas en concret. I això significa tenir més temps. Si fem en grups la informació més comuna i l'estratègia més comuna, podem rescatar temps per tractar el nivell de personalització i personalitzar realment, perquè si no és tan llarga i tan preat el temps que se'ns menja. Una part són les sessions informatives, altres són els tallers d'entrenament. Els tallers d'entrenament són en grup, també és limitat el número de persones que poden entrar, perquè lògicament si és un grup de 50 persones, la interacció és baixa. El taller d'entrenament és coses que es poden fer i coses que no es poden fer davant d'un problema. I llavors l'eix central és una videogravació, que això va sortir de la segona edició, perquè quan les persones tenien que explicar el seu problema a casa, les era molt més senzill criticar el que passa en el vídeo, que són situacions de la vida diària, coses bones i coses dolentes, més que explicar tu la teva vida. Després ja ho explicaràs, però ens estalviava un quart d'hora més o menys en cada sessió. I després van sortir també deures cap a casa, que són algunes eines que t'han donat en la sessió, però que és bo que en la setmana següent, en les 2 setmanes, ho apliquis en casa per veure si realment pots canviar la teva manera de funcionar. Quan hi ha moltes discussions, com podem entrenar en tècniques de negociació. Molt senzill com dir, quan estiguis enfadat no vagis a discutir o a arribar a acords, espera't que se't passi, etc. Qüestions que a vegades hi ha molta gent que fa, que els professionals estem molt acostumats, però que val la pena ensenyar-lo perquè hi ha gent que les servirà. Aquestes són les sessions, és el servei, trastorns mentals, que hi ha 2, intervenció psicològica, psicofàrmacs, serveis socials, aspectes legals, els tallers, que és agitació, maneig d'exigències, inactivitat, suïcidi, símptomes, tòxics i compliment del tractament. La clau de res és un programa estructurat que ho han deixat la Lídia Augas i el Joan Ribes, que estan aquí, que està basat en intentar donar-hi eines per a l'empoderament i per augmentar les estratègies de les persones. Durant el projecte
Comptarem amb els usuaris per millorar aquesta eina. Aquests són els objectius, no? Entendre i acceptar el trastorn, millorar l'adherència, disminuir el número de recaigudes, disminuir la sintomatologia, aprendre estratègies per fer front a l'estrès, augmentar la competència social, augmentar la capacitat laboral, augmentar l'autoestima i la qualitat de vida. Sempre són en grups per poder guanyar més temps. El psicòleg és el que modera els grups, són 22 sessions d'1 hora de durada, una vegada a la setmana, i a més hi ha un material didàctic. En l'altre també hi ha material didàctic que estarà online i que cadascú, i que aquest també es pot imprimir, de manera que si un falta una sessió ho pot recuperar i a més aquest coneixement ho pot anar expandint. Participació voluntària. A la psicoteràpia de grup, quan té mecanismes de donar informació, s'ha demostrat que és més eficient. Sobretot són dos blocs d'intervenció, la psicoeducació i la teràpia cognitiva en tècniques d'afrontament a l'estrès i teràpia cognitiva per reduir la sintomatologia. Això són coses que es faran a més. I aquí ho deixo. Bueno, en primer lugar, daros las gracias por venir. Dar las gracias también a la Federación Salud Mental Cataluña por invitarme y como sé que Machús es muy riguroso con el tiempo, yo voy a intentar cumplirlo, lo prometo, ¿vale? Bueno, ya me ha presentado mi compañera Machús, soy José Luis Méndez, soy el trabajador social que lleva el Servicio de Información y Formación de la Confederación FEAFES. Perdón, llevamos más de 30 años trabajando para defender los derechos de las personas con enfermedad mental, mejorar su calidad de vida y representar al movimiento asociativo. Representamos a más de 45.000 socios y somos casi 300 entidades, muchas de las cuales estáis aquí presentes. No quiero alargar mucho más, pero sí tenemos aliados tanto a nivel estatal como a nivel internacional que nos facilitan la labor que antes he descrito. A mí me han intentado decir que intento explicar cómo surge el Prospect, Pero antes de explicar cómo surge el Prospect, creo que es importante hacer un pequeño guiño a mi confederación por el largo trabajo que estamos realizando para potenciar la participación y el empoderamiento posterior de las personas con enfermedad mental y sus propias familias. Una de las herramientas que solemos utilizar para ese empoderamiento y favorecer el proceso de recuperación son estos cursos formativos que se llaman Prospect. Ya entrando en el origen de los programas formativos, digamos que la génesis de todo esto surge a través de una idea de la Federación Europea de Asociaciones de Familias de Enfermos Mentales, de UFAMI, que asumió una de sus prioridades la necesidad de impulsar una iniciativa de formación especialmente orientada al empowerment, es decir, al empoderamiento de las personas con enfermedad mental y sus familias, y al afianzamiento de los profesionales de lo que es un concepto de ciudadanía plena. Me he pasado ahí. Por tanto, podemos decir que el Prospect es una formación de tipo europeo que abre nuevas perspectivas a personas que tengan contacto con la enfermedad mental. La idea surge en uno de los seminarios que realiza UFAMI en Dublín en 1998 a través de Ken Alexander, que presentó su método de formación para familiares. Los familiares habían notado que necesitaban formación para poder asumir, para poder digerir, como decía Machús en el vídeo, todo lo que había sucedido a través de un diagnóstico de salud mental. Por tanto, denotan y ven la necesidad de crear herramientas formativas para poder sobrellevar este tipo de situaciones. Por tanto, podemos decir que son el resultado de un proyecto desarrollado por UFAMI, que estuvo cofinanciado desde el año 2001 a 2004 por el programa de Leonardo da Vinci de la Comisión Europea y contó con la experiencia de 16 organizaciones de 12 países diferentes, entre los que se encontraba en primer lugar, en un primer momento, la Confederación FEAFES, pero también otras entidades de reputado prestigio, como Schizophrenia Ireland National, National Schizophrenia Fellowship de Escocia o Royal College of Psychiatry of London. Por tanto, podemos decir que no es algo nuevo y que viene avalado por muchísimas entidades europeas de reputado prestigio. Hay una parte importante de las cosas que decía Machús en el vídeo que son correctas, pero a mí me gusta destacar que, aparte de asumir las personas con problemas de salud mental o las familias ese diagnóstico
ese digerir, ese proceso que como decía la compañera antes en la mesa anterior, que es desolador, también es muy importante el derecho a la participación, una participación activa, que tomen las riendas de su propia vida de una forma positiva, es decir, que se encamina hacia el empoderamiento. Entendemos que esto es un derecho inherente, no es una súplica hacia los profesionales, sino que es un derecho inherente que va unido a la persona con enfermedad mental y a sus familias. Por tanto, es importante para nosotros que ese acceso a la información, ese acceso a la formación sea entendido como un derecho, y en eso trabajamos en los modelos formativos, ¿no? Los aspectos claves, como decía, como supongo que conocéis, o si no os lo explico yo ahora, es una metodología dinámica que combina técnicas de psicoeducación y grupos de ayuda mutua. No está centrada en contenidos teóricos. El contenido teórico de los módulos formativos es muy escaso. Se participa en grupo, el aprendizaje es guiado, va muy unido al primero, que no tiene contenidos teóricos. El aprendizaje es guiado por dos personas que se llaman facilitadores, que son de familiares, personas con enfermedad mental y profesionales, que guían los módulos de familiares, personas con enfermedad mental y familiares. Grupo de iguales. Es un intercambio de experiencias y técnicas. Como decía, son facilitadores de los grupos de iguales. Es importante que se cree una atmósfera de comprensión, confianza y arropamiento. Y esto es muy importante. Los expertos son los propios profesionales, los propios participantes en el grupo. ¿De acuerdo? Nadie mejor que las personas que han pasado por un diagnóstico o que han pasado por un familiar reciba ese tipo de diagnóstico para explicarnos por lo que están pasando. ¿De acuerdo? Por tanto, podemos decir que ningún prospect va a ser igual uno al otro. Va a depender mucho de lo que se aborde en cada uno de los módulos. Lógicamente, para nosotros, el fin común en la mayoría de las ocasiones es el empoderamiento de las personas con enfermedad mental y sus familias. ¿Cuál es nuestro papel o a qué me dedico yo en la Confederación para coordinar este programa formativo? Bueno, nosotros coordinamos el prospect a nivel estatal, facilitamos su implantación en coordinación con las federaciones, somos el interlocutor directo con Eufami, tenemos los derechos de los materiales formativos que cedemos a las federaciones para que lo desarrollen, somos el responsable a nivel estatal de la formación de los facilitadores, gestionamos la bolsa de los facilitadores y hacemos un seguimiento de todos los prospects que se hacen a nivel autonómico en todo el Estado. Como decíamos antes, surge hacia el año 2001, se crea el módulo de familias, pero sí es verdad que durante el desarrollo del mismo nos damos cuenta o se dan cuenta que es necesario también crear módulos tanto para personas con enfermedad mental como para profesionales. Sí, vale, ya acabo. En los módulos de las personas con enfermedad mental se abordan temas relacionados con el empleo, con el proceso de recuperación, con la autonomía. En la de las familias, con temas del duelo, que es muy importante, de cómo sobrellevar el impacto de un problema de salud mental en la familia. Y en los profesionales hacemos espacios de reflexión para ver la capacidad o la incapacidad que podemos generar en las personas que requieren nuestros servicios, ¿no? Y luego hay un módulo común en la que, para mí, estoy de acuerdo con Machús, es el más rico de todos ellos porque junta a los tres colectivos y se discute sobre un tema común, que en este caso es la comunicación que puede existir en los servicios de salud mental y la facilidad o no, o la conveniencia o no, lógicamente sí, de crear conversaciones horizontales. La evaluación de los programas, digamos que son de tres partes. Una inicial, que se hace al principio del módulo, que es un ajuste de las expectativas. Una continua, que se hace al finalizar cada módulo para ver si se han cumplido los objetivos previstos. Y una final, que va muy enlazada a esta con la satisfacción, como veis, de 1 a 5, que va relacionada con los contenidos, organización,
la utilidad, en cómo funcionan los facilitadores. Como veis, las evaluaciones son altísimas. Y una segunda parte que tiene cumplimientos específicos de objetivos a través de una escala realizada por expertos a nivel europeo. Como veis, es de 1 a 3 y los cumplimientos objetivos pues rozan el 3 en cada uno de ellos, ¿no? Yo no quería despedirme sin que vierais que esto no es novedoso, supongo que lo sabéis, y que se han realizado más de 54 ediciones y que han pasado por ellas más de 600 personas. Entonces, yo me alegra que se ha hecho desde aquí esta iniciativa y, por supuesto, contar con el apoyo de la Confederación para desarrollarla. Muchísimas gracias. Gracias, José Luis. Buenas tardes, creo ya a la hora que estamos, ¿no? Buenas tardes a todos. Yo, antes de comenzar, sí que me gustaría agradecer de una forma muy personal al trabajo que nosotros los técnicos de la Federación hemos ido desarrollando a lo largo de todos estos años, pero quiero también agradecer de forma personal el trabajo que hemos hecho conjuntamente con las asociaciones de los territorios, porque evidentemente si no se hubiese trabajado con ellos dando un feedback directo de lo que ocurría en cada casa, no se hubiera conseguido llegar a poner en marcha un programa de estas características y que en el fondo yo creo que nos van a beneficiar a todos, bueno, en el fondo y en la superficie. Yo tengo que hablar de los grupos de ayuda mutua y era un poco engorroso hablar de este tema porque todo el mundo sabe lo que es un grupo de ayuda mutua. De alguna manera u otra, todo el mundo ha llegado a la bibliografía y en algún momento ha leído alguna definición de qué es un grupo de ayuda mutua, y tenemos en el ideario, incluso colectivo, de que un grupo de ayuda mutua es un sitio donde va gente a contarse sus cosas, a contarse sus penas o a hablar de lo que le está ocurriendo continuamente en relación, en este caso, con la enfermedad mental o con la problemática que le pueda surgir a raíz de esto. Lo que sí es cierto es que hay determinados puntos comunes que en todas las definiciones que se encuentran en la bibliografía están, y es el tema de la participación voluntaria, absolutamente voluntaria, es decir, quien pertenece o quien va a un grupo de ayuda mutua va porque quiere, porque lo necesita y porque sabe que tiene algo que aportar. Es un grupo de ayuda mutua y de trabajo, porque a veces se nos olvida que en todas las definiciones que podemos encontrar, en algunas más que otras, sí que encontramos un punto muy importante de que la gente que va a estos grupos desempeña un trabajo también en pro del propio grupo y de la comunidad para la que está trabajando. Es un grupo activo. Nosotros concebimos los grupos de ayuda mutua como grupos activos, como grupos que, además de contarse, yo siempre digo esto, y Emilio Rojo se reirá porque siempre me dice los duelos y los quebrantos, que además de contarse los duelos y los quebrantos, allí hay que trabajar y dar a conocer la problemática de la salud mental y luchar por el tema de la salud mental. Son impulsados por personas con problemas de salud mental y por familiares de estas personas que tienen un problema de salud mental. Y sobre todo, una de las definiciones, o sea, de la parte más común de todas las definiciones, es el tema de la interacción personal y el desarrollo del empoderamiento y del soporte emocional. Hemos hablado de soporte emocional, aquí hay un pequeño gráfico para seguir continuando y no quiero liarme mucho. El tema del soporte emocional es muy importante porque de hecho es lo que, como decía, de forma general está en el ideario. Se producen procesos de empoderamiento continuado, hay un proceso de normalización de la enfermedad, el proceso de la universalización que todos conocemos, es decir, estar con semejantes que sean capaces de aportar, de comprender, sobre todo de comprender y de aportar ideas y de aportar herramientas que a lo mejor tú sabes que las tienes ahí, pero necesitas a un colega, a uno de al lado que te haga despertar y que te haga ver que tú esas herramientas las tienes para poder luchar con la problemática que tienes delante, tanto la familia como la persona afectada. Hay un proceso muy importante de ruptura del aislamiento social. Los grupos de ayuda mutua por eso no se pueden quedar en su casa, en su asociación, y no son grupos de ayuda mutua solamente para contarse las penas. Es un grupo que tiene que salir al exterior y que tiene que hacerse ver y trabajar en pro del propio colectivo.
claro que también hay un proceso, una parte de habilidades de gestión, porque para llevar un grupo de ayuda mutua es necesario también tener herramientas de gestión y, de hecho, el origen primigenio de los grupos de ayuda mutua se basaba en el hecho de que a partir de ellos surgieran